Com ja us hem explicat fa un moment, això que esteu veient és el crani, el petitíssim crani de la que es considera la primera catalana. La tenim aquí amb nosaltres, és una petita reproducció i també ens acompanya el David Alba, que és investigador a l'Institut Català de Paleontologia, Miquel Crusafont. Clar, la primera pregunta, David, és que petitona. És molt petita, sí. I això? 4 o 5 quilos. Bé, doncs perquè pensem que és la mida que tenia aquesta espècie. Ho podem estimar a partir de la mida de les dents i de l'esquelet, de la resta de l'esquelet, diguéssim, i estem bastant segurs que la mida era aquesta. Que fos petita, el crani fos petit, vol dir que era menys intel·ligent? No necessàriament per la mida, sinó perquè això és una cosa que depèn de la mida en relació amb la resta del cos. En aquest sentit, hem estimat tant la mida del cos, que són uns 4 o 5 quilos, com la mida del cervell, i hem pogut calcular que el nivell d'intel·ligència seria comparable a una mona actual o a un gibó, no tan intel·ligent com un ximpanzé o com un orangutan, i, òbviament, molt menys que un humà. Mirem la reconstrucció que heu fet virtual, la fotografia que tenim del que seria la Laia, perquè aquí hem vist aquest crani. Això és la reconstrucció que fèieu per elaborar aquest crani, però també tenim la fotografia, el que seria la cara de la Laia, d'aquesta primera, no sé si podríem dir mona. No, no seria una mona. No seria una mona. Les mones no estan tan estretament emparentades com nosaltres. Podríem dir que és un simi antropomorf. És a dir, un simi similar ja als humans. D'acord. I amb què s'assemblaven amb els humans? Bé, doncs, tant els humans com els nostres parents més propers tenim dos grans tipus de simis antropomorfs, els de mida gran, com són els ximpanzés, per exemple. Aquí tenim un ximpanzé, aquí tenim un orangutan. Com es pot veure, són d'una mida relativament gran, 40, 50, 80 quilos o més. I tenim uns altres parents que són més petits, que són els gibons i els siamancs, que fan uns 10, 5 quilos. Aquí tenim un crani de gibó. I aleshores, al llarg de l'evolució dels anys, hi ha hagut una mescla entre els uns i els altres? O no s'han barrejat? No, les dades moleculars ens indiquen que aquests dos grans grups d'hominoïdeus, que és el nom del grup que inclou els humans i aquests parents propers actuals, ens diu que van divergir fa 15-20 milions d'anys. D'acord? Aleshores, a partir d'aquí, aquests grups han evolucionat per separat, per una banda els de mida petita i els de mida gran. I els de mida gran, doncs, progressivament es van separar els orangutans, després es van separar els goril·les, els ximpanzés i, finalment, el llinatge dels humans. Que cadascú es dedica al que es dedica, no? Però a mi em sembla apassionant, David, que, clar, tu veus aquests cranis i aquests cranis t'inspiren tot un seguit d'històries d'informació en relació amb com podia ser el món i ells mateixos ara fa tants milions d'anys, no? Sí. Quina informació et dona la Laia? Per exemple, aquest braç. Aquest és el radi de la Laia, que dèiem. Exacte. Això és l'os d'aquí de l'avantbraç. Quan tu veus això, què en saps de la Laia? Bé, doncs, d'una banda, calculant la longitud respecte a la mida, podem veure que ja tenia un braç allargat en relació a la mida corporal, no tant com un gibó, que tenen uns braços llarguíssims. Perquè el cos com era, més o menys? Doncs el cos probablement hauria fet, si l'haguéssim posat dreta, que no hauria sigut la seva postura normal, haurien sigut uns 70-80 centímetres. Per tant, com un bebè, has dit abans 4-5 quilos. Sí, és a dir, en canvi, el radi del seu braç no seria com el d'un bebè, en absolut. No, perquè ja tindria un braç allargat. En aquest sentit, els humans tenim les cames llargues i els braços més curts. Aquests tenen uns braços molt més llargs que no pas els humans, i aquest ja tindria, que això és una adaptació, a penjar-se de les branques. A mi m'apassiona saber, per exemple, que trobeu això i penseu que pot ser la primera, abans que fins i tot un altre ésser que es va trobar, que era en Pau. Sí, que el tenim aquí. Que tenim aquí el Pau, no? Que és el Pau, eh? Aleshores, per què tu saps, com a expert, que aquesta és anterior a aquest? Bé, perquè nosaltres el que fem és mirar els caràcters, és a dir, les característiques que té a totes les parts que tenim conservades. En aquest cas, hem fet una anàlisi que incloia més de 300 caràcters, vull dir, una bestiesa, no? I, bàsicament, el que ens diu si està més emparentat amb nosaltres o menys és el nombre de caràcters derivats, és a dir, que no tenen la forma primitiva, sinó que ja s'assemblen més a aquests parents propers que tenim. En aquest sentit, en Pau té tota una sèrie de característiques de la cara i de la resta de l'esquelet que ens indica que seria una forma propera al darrer ancestre dels humans amb els grans antropomorfs, que són aquests d'aquí. En canvi, na Laia... Mireu les antetes. A veure? Mira.
Aquesta és la real, perquè aquesta és una impressió 3D i aquesta és el que han trobat realment. Mireu aquestes dentetes que Com és que es conserven les dents? Si les dents al llarg de la vida d'una persona envelleixen i fins i tot es poden destruir, com pot ser que unes dents... Les dents són la substància òssia més resistent de tots els tipus d'os que tenim al cos. Estan molt mineralitzades justament per resistir el fet de mastegar i per aquest motiu són les que més freqüentment es troben en el registre fòssil. Però en canvi als humans se'ns acaben caient les dents i les dents se'ns fan malbé i les dents es corquen i moltes vegades hi ha gent que acaba amb la boca nova. I aleshores com és que aquests... Perquè el problema és que la dent és un teixit que un cop està formada la dent està tan poc vascularitzat que no es regenera com se't pot regenerar la pell, diguéssim. No sé si ho has dit, però aquestes dentetes ens donen informació també sobre el que menjava, com s'alimentava. Sí. D'una banda, la forma de les dents ja és indicativa i podem discriminar grans grups, però en aquest cas el que hem fet és analitzar amb microscopi electrònic, és a dir, amb molt d'augment, les marques que hi havia sobre l'esmalt. Això és una metodologia que s'usa habitualment i a partir d'aquí es pot veure si menjava fulles, si menjava fruits o menjava objectes durs, tipus nous i coses així. En aquest cas ens surt que menjava fruits tous i madurs, tipus figues i coses d'aquest estil. La Laia ens l'hem d'imaginar com aquesta que teniu aquí al darrere, amb la cara així petitona, peludeta, d'una mida com un nadó, amb els braços molt llargs, sí, era mona, els braços llargs que penjant de les branques i menjant fruits. Sí, però no... És la primera catalaneta, de la història. Sí, però no penjant-se de les branques de la mateixa manera que ho fan els actuals, sobretot els gibons, que ho fan molt freqüentment i que ho fan d'una manera molt acrobàtica i molt àgil, que peguen uns salts impressionants. No, a la Laia l'hem d'imaginar a vegades penjant-se, però sovint anant per sobre de les branques amb combinacions de braços i cames en totes postures, fent el que nosaltres anomenem una grimpada. Sí, una grimpada. Una grimpada, però molt lenta i cautelosa. I esporàdicament penjant-se de les branques, també. Explica'ns el lloc on es troba la Laia i què suposa trobar-la allà. La Laia es va trobar a l'abocador de Can Mata. L'abocador de Can Mata l'any 2002 es va començar a ampliar i un abocador, la gent s'imagina un forat on tiren brossa, en realitat és un gran conjunt de forats que es condicionen i després hi tiren la brossa. Això és els hostalets de Pierola. Els hostalets de Pierola, exacte. Aleshores, com que això és una àrea molt rica en fòssils, va caldre fer un seguiment paleontològic de les obres, per què no, per recuperar tot el patrimoni que es pogués veure afectat. Estem veient imatges de les feines que s'estaven fent. Això és de fa uns quants anys ja. Aleshores, els paleontòlegs, cada vegada que la màquina toca la terra i l'excava, estan controlant a veure si apareix alguna cosa. En el moment que apareix alguna cosa, desvien la màquina i si s'ha d'excavar, s'excava. Home, clar, si no hi hagués cap paleontòleg... Però aneu controlant i fins i tot potser us afavoreix aquest moviment de... Això ens afavoreix en el sentit de que si no fessin un abocador, si no haguessin fet un abocador allà, això no ho hauríem pogut excavar, perquè l'erosió a causa del desgast de la terra degut als rius, als agents meteorològics, la pluja, etc., això hauria trigat milers i milers i milers d'anys a veure la llum i a saber si hi hauria paleontòlegs llavors que estiguessin per aquí, no? No, i com ells poden identificar que aquells ossos que potser apareixen barrejats amb... No potser, segur que apareixen barrejats amb sorra i que costen potser de localitzar, hi ha alguna informació que us dona aquest os que us parla de que hi ha tants anys enrere en la història d'aquest crani, no? Bé, en aquest sentit, l'abocador ens ha lliurat 70.000 restes fòssils, que és moltíssim, en poc més de 10 anys. I això també, junt amb la gran riquesa d'aquesta zona, el fet de trobar tantes restes ha fet que els primats, que generalment són rars al registre, s'hagin pogut trobar esquelets complets com els de la Laia. Clar, però per exemple, teníem el Pau, i vosaltres teníeu tota una teoria sobre el Pau, sobre com vivia el Pau i sobre com veníem del Pau, però a partir d'aquí apareix la Laia. Per vosaltres és un èxit el fet de dir n'hem trobat un encara més antic, per bé o encara que la Laia pugui contradir algunes teories que va posar de relleu el Pau? No contradiu. No contradiu, perquè ratifica. Sí, en aquest sentit, l'estudi que hem fet, en Pau surt al mateix lloc que vam dir fa uns anys. Per tant, en aquest sentit no contradiu res. El que és interessant aquí de remarcar, perquè la gent no entengui, és que no és el mateix ser anterior en el temps que anterior a nivell evolutiu. De fet, tenen una edat molt similar, i el Pau té 12 milions d'anys i aquest té 11,6. És a dir, de fet, és una mica més antic.
Però no hem de pensar en l'evolució com una cadena d'unes formes que donen lloc a unes altres, sinó com un arbre que es va ramificant i que unes branques s'extingeixen i altres arriben a l'actualitat. Això m'ho ha remarcat molt, el David diu, estic fart, bueno, fart amb el bon sentit de la paraula, que la gent, estàs fart, que la gent ens imaginem l'evolució com una línia, com la típica imatge que arriba a l'home, que som els més evolucionats. És lògic que ho fem així, no? Encara que aquí esteu vosaltres per fer-nos-ho entendre d'una altra manera. És una noció molt antiga, però la gent el que ha d'entendre és que la Laia, quan nosaltres diem que va abans, va abans que en Pau, no és perquè vagi abans en el temps, és que el llinatge de la Laia es va separar uns quants 5 o més milions d'anys abans que el del Pau. I el Pau està molt proper evolutivament al darrer ancestre comú dels humans, ximpancers i goril·les, mentre que la Laia està propera al darrer ancestre comú de tots aquests, més els gibons, que són aquests petits d'aquí. Explica'ns aquest arbre que estem veient per entendre tota aquesta evolució de la que estàvem parlant. Bé, doncs, com comentàvem, els ilobàtids, que són els petits antropomorfs, és a dir, els simis de mida petita que més s'assemblen als humans, que no tenen cua. Això és important remarcar-ho. Per què és important el tema de la cua? Doncs el tema de la cua és el caràcter més simple que tothom, quan vol zoològic, pot utilitzar per veure si un primat és un antropomorf o no. Els goril·les no tenen cua, els ximpancers no en tenen i els gibons tampoc en tenen. I això va associat a tota una sèrie de característiques del crani, del colze, del canell i d'altres parts del cos que són característiques d'aquest grup. Expliquem a la gent de casa que aquest arbre ve a ser una metàfora per intentar-vos explicar de forma més planera possible el que és tota la concepció que hi havia una mica d'ara d'aquesta evolució del grup familiar. Jo vaig de puntetes, dient les paraules. No, vas bé. Vaig bé, perquè tot això està ple de matisos. Però aquest arbre seria la gran família, com si us imaginéssiu la vostra família, però la més extensa, aquells cosins que fa temps que no veieu, que hi hauria aquesta branca, que són els ilobàtids, amb aquestes dues espècies que ens explicava el David, però després hi ha una altra branca, que hi ha les espècies grans, que són els homínids, i aquí sí que hi trobaríem ja els goril·les, els orangutans, els ximpancers i l'Helena. I l'Helena representant els humans. Perquè venim d'allà. Com a representant dels humans, exacte. Formarien part dels homínids. Exacte. Però després hi ha un interrogant aquí, perquè fins això era la concepció que hi havia fins ara. Però què passa aquí, David? Que apareix la Laia. Aquí el que passa és que els ilobàtids, que són aquests cosins petits que tenim, no se'n té registre fòssil del Miocè. És a dir, és un misteri d'on van aparèixer perquè no s'han preservat les seves restes. I això dificulta reconstruir com era el darrer ancestre comú, aquí on teniu l'interrogant d'aquest grup. Perquè fins al moment de l'arbre aquest, el que entenem és que l'ancestre comú és una espècie gran, d'uns 50 quilos. Fins ara, per exemple, aquí hem portat un crani d'un altre antropomorf de fa 20 milions d'anys, que és procònsol, i el que passa és que se sap que no tenia cua, i que per tant ja formava part d'aquest grup al qual pertanyem nosaltres mateixos, però en canvi no tenia tota una sèrie de característiques derivades que tenen els actuals. És a dir, totes aquestes característiques del colze, del canell, no, la immensa majoria no les tenia. Llavors la sorpresa ha sigut trobar un esquelet parcial com la Laia, que, a més de les dents, que efectivament ens dona molta informació, però també ens dona molt el crani i la resta de l'esquelet, trobar un esquelet que preserva totes aquestes parts. Això ens dona moltíssima informació i la sorpresa ha sigut veure que justament un primat, un simi de mida petita, tenia tota una sèrie de característiques ja més similars a tots aquests que venen aquí els humans, que no pas aquest altre que es coneixia fins ara i que era una mica el paradigma de com haurien sigut les formes més inicials. De seguida continuem parlant d'aquest arbre i de totes les famílies que ens han precedit, però deixeu-me explicar als espectadors que estan veient ara mateix divendres, quan passen 2 minuts de les 7 de la tarda, la notícia que nosaltres avançàvem en començar el programa, però que ara ja és oficial, i és que el Tribunal Constitucional permet fer el debat de la moció per la independència dilluns al Parlament de Catalunya i, a més, ho permet fer per unanimitat. És la notícia confirmada ara mateix. Bé, continuem. Continuem amb l'arbre aquest. El teníem aquí. Ens faltava només saber ja el per què, quan apareix aquesta nova branca, que és la Laia, que l'hem situat més a baix perquè és anterior a aquesta evolució, ens passa això que ara deia el David, no? Que ens canvia la concepció del que fins ara. Al final, la clau de tot això és que fins ara havíem pensat que veníem d'un primat gran i ara resulta que venim d'un primat més xic. Entre moltes altres coses. Però sí, la qüestió més fàcil d'entendre per la gent és aquesta. És a dir, fins ara, tots els primats de mida petita del Miocè que podien estar hipotèticament emparentats amb els hominoïdeus o antropomorfs,
resulta que són massa primitius per ser-ho, i es pensava que l'ancestre hauria tingut una forma gran i tota una sèrie de característiques. La Laia el que ens mostra és que possiblement hauria sigut d'una mida molt més petita, de fet, com els gibons actuals. És a dir, si posem la Laia al costat d'un gibó que deu pesar 5-6 quilos, veiem que és només una mica més petita, i no només això, sinó que el crani és molt similar al d'un gibó. La forma de les òrbites són, així es diu, telescòpiques, que surten cap enfora, i hi ha altres detalls que potser no val la pena comentar perquè serien molt tècnics, però que ja s'assemblen als gibons. Què passa? Per què no diem que és un ancestre dels gibons? És una hipòtesi que no és descabellada, però per esbrinar les relacions de parentiu, amb l'arbre genealògic, nosaltres el que fem és, amb tots aquests caràcters, mirar quina combinació de caràcters requereix menys canvis. És el principi de la navalla d'oca, amb l'explicació més simple és la més probable. I en aquest sentit, considerar que la Laia fos un ancestre només dels gibons implicaria tota una sèrie de canvis en paral·lel entre tots dos grups de caràcters que la Laia encara no té, que seria desproporcionada, i per tant no és la hipòtesi més probable. D'acord. Per què és important saber tot això? Què ens diu també sobre com podem evolucionar? Si és que ens diu alguna cosa sobre com evolucionarem. Jo no crec que ens digui res sobre com evolucionarem, una mica com acostumen a dir els economistes. Nosaltres expliquem les coses però no fem prediccions. El que sí que et puc dir, a mi la gent em pregunta a vegades, però els humans ja no evolucionem, no? I jo sempre dic sí, evolucionar s'evoluciona sempre perquè la base de l'evolució és la variabilitat i variables ho són molt. Tot depèn de les pressions de selecció. Clar, si venim d'aquí i hem acabat com som ara, està clar que hi ha una evolució i per tant ens podem plantejar i d'aquí a 12 milions d'anys més com seran els humans, si és que els podem dir humans. Bé, això no ho podem saber. El que sí que és clar és que els humans des de fa com a mínim 2 milions i mig d'any i inclús més tot el grup tenim dos tipus d'evolució. Tenim l'evolució biològica, que és la que tothom, Darwin, etc., però també tenim el que es diu evolució cultural, que és molt més ràpida. Però a l'hora de ser molt més ràpida, en el cas dels humans, modifiquem l'ambient de tal manera que inclús canviem les pròpies pressions de selecció. Si jo porto ulleres, doncs no hi ha pressió de selecció per no veure-hi bé, etc. I el que canvia... Perdona, acaba. No, digues. No, anava a dir que el que sí que canvia més ràpid que els humans és l'entorn on vivim i és molt curiós veure on preveuen, com creien que era el bosc on vivia la Laia, perquè ara és a la Noia i aquest bosc, a mi si me l'ensenyessis així, el situaria gairebé... Sumatra, Borneo. A la selva, sí. Exacte, molt tropical. Sí, bé, no seria exactament una selva tropical, però sí costaria bastant. La temperatura seria subtropical, que vol dir més càlida que l'actualitat. Sí, així era la Noia, també. Sí, hi havia 11-12 milions d'anys, sí. Hi havia, doncs, elefants, hi havia gran quantitat de carnívors, dents de sabre, de mida gran, de mida petita, hi havia diverses espècies de primats, això ens fa pensar molt, també, sobre com estem malmetent el planeta, Sí, però en aquest cas això és un canvi degut a canvis naturals de la Terra al llarg del temps. En aquell cas, ells no li feien, diguem, el mal que li hem fet nosaltres. I hem d'explicar també que això ha sortit publicat a la revista Science i, per tant, això té una importància. Com s'ha aconseguit això o què és el que ha valorat la revista? Bé, la veritat és que quan el vam enviar en un format inclús més curt i ens van demanar que el féssim més extens per poder explicar millor tot això, el qual estem molt contents de com ens han tractat. No és la primera vegada, perquè el Pau també el van publicar a Science l'any 2004, i en aquest sentit, bé, el fet de publicar Science és important perquè crida l'atenció sobre una feina que s'està fent aquí i que l'estem fent científics d'aquí i que, doncs bé, sempre és bo tenir reconeixement de la feina ben feta. I tant que sí, David, per això ens ha fet moltíssima il·lusió que hagueu vingut també avui a Divendres a explicar-nos-ho, a ajudar-nos a entendre d'on venim i, sobretot, ens heu fet sentir molt joves al costat de la Laia, està clar. Moltes gràcies. Moltes gràcies al públic que també... Sí, podeu aplaudir, i tant, i tant, i tant, i tant. Moltes gràcies també al públic, anava a dir, que ens acompanya, deia, des del Col·legi Mare de Déu dels Àngels, que ara tindrà l'oportunitat d'escoltar música, perquè avui ens visita el responsable d'un